Molt bé, moltes gràcies. Benvinguts a aquesta última xerrada, Trac en català. Trac en català no, del Trac número 1. Última xerrada, la fem en català. I avui venim a parlar, en aquesta xerrada, d'un tema legal. Parlem per la legalitat. Tenim a Núria Moreno. Legalment et presentaràs tu. Vale? Ja us diré que és advocada de temes de privacitat i de més online, de més. No us puc explicar molt més perquè jo això no ho toco, no ho controlo i per això la tenim aquí, que legalment ens explicarà coses molt legals i que és no, molt de profit. Moltes gràcies, Núria. Endavant, gràcies. Com vulguis. Gràcies, molt bé. Hola, bona tarda. Bueno, gràcies per la presentació. Aviam, doncs jo vinc a presentar-vos que he de tenir una web per complir amb la normativa. Espero que us agradi la ponència. Gràcies per venir a veure'm. I intentaré resumir-ho amb aquests 30 minuts que tinc de la millor manera possible, però dels 10 minuts després de preguntes, sentiu-vos lliures de fer-me totes les preguntes que vulgueu. D'acord, em presento, jo com ha dit el company, soc Núria Moreno, advocada exercent del Col·legi d'Advocats de Barcelona, soc especialitzada en privacitat i noves tecnologies i a més també soc co-CEO i cofundadora de Lowing, que és una plataforma que adapta les pàgines web de forma automatitzada. Bé, segurament que si us parlo de pàgines web, doncs pensareu en el disseny, estareu molt preocupats en quines imatges posar, en quins vídeos i si els podeu posar, però jo us vinc a parlar d'altres conceptes. Us vinc a parlar de cookies, us vinc a parlar de dades i com, si teniu una tenda online, què heu de tenir en compte amb els consumidors. Per què? Doncs perquè aquesta dada és real, el 90% de les pàgines web no compleixen amb la normativa i no compleixen doncs, per això, perquè és que hi ha tanta normativa que conflueix en una pàgina web que no som coneixedors de que l'hem de complir tota ella. No? Us he resumit aquí, també teniu els links per si després voleu ampliar informació de cada una de les normatives, però us diré que les pàgines web doncs, conflueix la Llei de Seguretat de la Informació, la coneguda com LLCCI, el Reglament General de Protecció de Dades en relació amb les dades, que també s'ha transposat en la Llei Orgànica de Privacitat d'aquí a Espanya. A més, si teniu una tenda online, la Llei de Consumidors també conflueix i per si això no fos suficient, l'Agència Espanyola de Protecció de Dades també es dedica doncs, a fer informes, a fer guies pel compliment, perquè no és tan fàcil complir. Llavors, si d'aquesta ponència us quedeu amb que una pàgina web ha de tenir aquests quatre conceptes, jo ja estic contenta. Ha de tenir un avís legal, una política de privacitat, una política de cookies, un banner de cookies que funcioni i, si és una tenda online, uns termes d'ús i unes condicions de compra. Amb aquests conceptes, jo el que faré ara és desgranar cadascun d'ells i explicar-vos què ha de contenir cadascun d'aquests textos. Començarem l'avís legal. L'avís legal emana de l'obligació de la LSCI. La LSCI obliga a que totes les pàgines web hagin de dir qui hi ha darrere d'aquesta pàgina web, per tant, qui és el titular. I sí o sí s'ha de dir, s'ha d'especificar si és una persona física, si és una persona jurídica, doncs especificar on està ubicada, el seu domicili, si és una pàgina web on conflueix algun professional, a especificar on està col·legiat i a on, si té una concessió administrativa. I a més, a vegades les persones es pensen que posant la titularitat s'estan exposant massa i el que no se n'adonen és que s'estan eximint de la responsabilitat. Perquè aquí a l'avís legal també podem incloure doncs, especificacions i usos prohibits que nosaltres volem dir que no utilitzin i, per tant, ens protegim amb les nostres dades, ens protegim amb els vídeos que posem, dient doncs, aquests usos que no volem que facin de les coses que posem a la web. Dir-vos, però, que hi ha unes excepcions, que són les ONGs, els sindicats i els partits polítics, com pot ser la WordCamp, que no estan obligats a tenir una LSCI ni no tenen que posar cap avís legal. Si esteu interessats, en aquesta imatge està agafada de l'LSCI, que és una pàgina web on teniu més informació. I com a cosa important us diria que sí o sí ha d'estar accessible. És a dir, com a exemple, doncs, posen aquest link que segur que coneixeu i heu vist quasi bé totes les pàgines web que posa aviso legal, no? Però també es pot nomenar com vulgueu, legal o d'alguna altra manera. El que és important és que sempre estigui accessible, que les dades estiguin sempre actualitzades
i que per això us deia que la responsabilitat és important tant per exposar-te com per protegir-te. Aquí entraré amb el segon punt, que intentaré explicar-ho de la major manera possible, la solució de cookies. Una bona solució de cookies ha de contenir, sí o sí, un bon banner, que funcioni de banner, un configurador de cookies i un text legal. Per què? Doncs perquè tant la normativa de la SSI com la guia de l'agència, en aquest link també trobaré una guia especificada on especifica com s'han d'utilitzar les cookies i de quina manera. Estem obligats, tots els que tenim una pàgina web, a dir quines cookies tenim. Val? I les cookies han d'estar sempre actualitzades. No podem posar-les un dia i deixar d'actualitzar-ho. No és acord a normativa. Hem de dir quines tenim, identificar-les, si són de tercers o no, si són pròpies o no, si són per una finalitat concreta analítica o per publicitat. És a dir, sempre hem d'especificar quines cookies tenim, si les transferim a tercers i quant de temps les utilitzarem. I això és important i us he posat aquí el quadre de les sancions perquè la majoria de les sancions venen de l'Agència Espanyola de Protecció de Dades sobre les cookies. Perquè o bé el banner no funciona bé o bé perquè no som capaços de categoritzar-les bé ni d'especificar quines tenim. Aquí hi ha un exemple d'un quadre, és a dir, hem d'especificar el nom de la cookie, la funció, el titular i la duració en quan tindrem aquestes cookies. Si no, no estarem complint. L'Agència d'Espanya de Protecció de Dades, que és la que fa aquesta guia que tothom ha de complir sí o sí perquè no ens sancionin, especifica diversos exemples del text concret que ha de tenir el banner. Moltes vegades ens trobem que moltes pàgines web posa utilizamos cookies, aceptar. Bueno, doncs això l'Agència Espanyola de Protecció de Dades no ho admet i per tant sí o sí en funció de quines cookies estem utilitzant haurem d'utilitzar un exemple o un altre. Com veieu, pot ser acceptar cookies o refusar, pot ser acceptar o pot ser configurar o acceptar. Però l'obligació nostra com a propietari d'una web és sempre donar l'opció a l'usuari a poder acceptar o refusar. No els hi podem premarcar, no els hi podem posar qualsevol text i hem de donar-li la possibilitat d'aquest consentiment. A més, aquest banner de cookies, quan li dones a configurar, ha d'aparèixer una configuració. I a més, no els podem premarcar. Una vegada nosaltres sabem quines cookies tenim, hem de classificar-les i no podem premarcar-les a l'usuari. No podem venir aquí que tot estigui amb el check verd sense que l'usuari pugui refusar. A més, ha d'estar actualitzat i ha d'estar en un lloc de la pàgina web on, encara que l'usuari hagi acceptat en un moment donat, li hem de donar l'opció de que torni a refusar o no el consentiment. És a dir, perquè hagi acceptat, no per això mai més ho pot canviar, sinó li hem de donar a l'usuari, sempre per això apareixen algunes webs, alguns logos no, de cookies, i a més on tu pots tornar a dir com a usuari si les vols o no refusar, aquestes cookies. Ara entrenem al punt 3, no sé si vaig molt ràpid o vaig bé de temps, la política de privacitat. És a dir, la pàgina web ha de tenir un avís legal, ha de tenir una solució de cookies i ha de tenir una política de privacitat. Per què? Perquè emana del Reglament General de Protecció de Dades, que això ve d'Europa. I per explicar-vos una mica què és el que ha de contenir aquesta política de privacitat d'una pàgina web, vull que us feu una mica aquestes preguntes. No? On es recullen les dades d'una web? Per què les recollim? Si són necessàries o no? Si les compartiré amb tercers i si tinc responsabilitat per l'incompliment. Aquestes preguntes són importants per poder contenir tot el contingut del text legal. Com a exemple, sabreu doncs, que el normal és que en una pàgina web es reculli un formulari de contacte, es reculli per una newsletter o inclús per un registre. És l'habitual per on es recullen les dades d'una web. Jo no entro en què es faran les dades dins l'empresa, sinó únicament la pàgina web. Perquè això ens dona la possibilitat de saber què ha de contenir aquest text legal. El text legal de la política de privacitat també ha d'estar sempre accessible. Sí, hem de dir qui és el responsable del tractament, que normalment és el propietari de la pàgina web. Hem de dir també la finalitat, és a dir, per què utilitzarem aquestes dades? Les utilitzarem
perquè farem publicitat, li enviarem una newsletter o li enviarem temes promocionals, o bé el que farem és doncs, que dins del nostre propi servei necessitem aquestes dades per poder-li oferir el servei. Hem de saber per quina finalitat. Hem de descriure'l molt bé i hem d'especificar el temps de conservació. Si aquestes dades les tindrem un any, les tindrem un mes. A més, també hem d'especificar si compartirem o no amb tercers. Que això què vol dir? Doncs, si utilitzarem, per exemple, una empresa on ens ajudarà, no sé, penso en una newsletter que utilitzem una d'aquestes empreses que t'ajuden a enviar el contingut, doncs estem traspassant la informació del nostre usuari a aquestes empreses. I per això ho hem de dir i ho hem d'especificar qui són. Jo em vull centrar i he remarcat aquests dos aspectes, els drets d'Arsopol i el dret a presentar una reclamació, perquè penso que són els més desconeguts i els volia ressaltar avui en aquesta presentació. Els drets Arsopol són els drets que tenen els usuaris a ser informats i sobretot del procediment. Són drets d'accés a les dades, sempre pensant en dades, rectificació, de supressió de dades, oposició i portabilitat. En cadascun d'aquests links també teniu el document on podeu veure la manera en la que té l'usuari de reclamar aquestes dades. Aquests dos drets no són coneguts i són obligatoris per normatives sempre tenir-los a la política de privacitat. S'ha d'especificar quin procediment tindran. És a dir, jo com a usuari i propietari li dono la possibilitat d'aquest dret d'accés. I com ho feu? Doncs normalment el que es fa és posar un mail de contacte i dir jo com a propietari de la pàgina web et dono la possibilitat de que facis el procediment d'accés a rectificació i supressió enviant un mail a tal lloc. Això és obligatori. I també a informar de la reclamació. En el cas de que el propietari de la pàgina web no hagi sigut capaç de fer-ho bé, el procés d'accés que no li hagin donat aquestes dades de manera correcta i l'usuari estigui insatisfet, ha de tenir l'opció de saber a qui ha de reclamar. I en aquest cas, ha de reclamar l'Agència Espanyola de Protecció de Dades, bé enviant-ho una carta a la direcció postal o bé amb un mail. A més, us presento abans la imatge de la recollida de dades. Si us fixeu, en el formulari de contacte no apareix, surt enviar i no apareix cap altra informació. Aquestes recollides de dades no complirien la normativa, perquè la normativa especifica que sí o sí s'ha de fer un xec d'acceptació per finalitat i s'ha d'especificar qui és el responsable, finalitat, legitimació, destinatari. Això s'ha de fer de forma més curta que l'anterior. Mira, us especifico aquí l'exemple. És a dir, quan recollim una dada en un formulari o en un registre, hem d'especificar aquesta informació sí o sí. Aquesta informació és molt extensa, però sí o sí hem de dir qui és el responsable, què farem amb aquestes dades, si estem legitimats o no, qui seran els destinataris, els drets que us he explicat ara, els d'Arsopol, i la informació addicional. I a més, hem de fer uns xecs d'acceptació. Això què vol dir? Que molts cops ens trobem molts formularis on ja estan premarcats, on no donem la possibilitat a l'usuari d'acceptar o no que utilitzen les nostres dades i això tampoc compliria amb la normativa. Hem de deixar l'usuari que sempre accepti o no la finalitat, si és un ús comercial, si és per la prestació del servei. Si no, tampoc compliria. Això es parla sempre d'una informació en primera capa o la política de privacitat una informació en segona capa. I ara, per últim, entro a les termes d'ús i condicions de compra, que això només aplica a les botigues online. Les botigues online conflueixen dues normatives, la Llei de Defensa dels Consumidors i la SSI. Això vol dir que quan una pàgina web hi ha una transacció econòmica i, per tant, es presta un servei, sí o sí ha de tenir un document legal extra, que són els termes d'ús. I si a la pàgina web es ven un producte, sí o sí ha de tenir unes condicions de compra. La Llei de Consumidors especifica molt bé quin és el contingut que ha de tenir aquests termes d'ús o condicions de compra. Doncs ha d'especificar
qui és qui hi ha darrere, no, d'aquesta tenda online, com es farà el pagament, si es faran targetes, si es faran transferència, quines despeses tindran, si estan incloses els impostos o no, els enviaments, on es faran, si són internacionals o són aquí a Espanya. L'horari d'atenció al públic també és obligatori presentar un horari concret. Els passos de la contractació, com es farà aquesta contractació, si es farà doncs, la contractació electrònica en un pas, dos, si es rebrà un mail o no, s'ha d'especificar. Els mitjans per identificar també errors que hagi pogut haver en la transacció, on es poden, on poden consultar amb algú de la tenda online per resoldre aquest error. La llengua de la contractació també és obligatòria i l'obligació de confirmar conforme s'ha prestat el servei i s'ha transaccionat al cap de 24 hores. Jo en aquest cas també vull resaltar tres conceptes que penso que són els més desconeixedors per vosaltres, que són els de garantia, desistiment i conflictes en el cas d'una tenda online. En aquest cas, us explico. El dret de garantia és molt diferent del dret de desistiment, tot i que a vegades es conflueixen i es confonen. El dret de garantia és aquest dret que té l'usuari conforme ha rebut un producte i està en mal estat. Doncs aquest seria la garantia legal. Actualment, l'any 2022, s'ha ampliat i de 2 anys ha passat a 3, inclús els continguts i serveis digitals. I després existeix la garantia comercial, no? Que són totes aquestes altres empreses que decideixen ampliar i extendre aquesta garantia i de cada 2-3 anys passin a ser 5-6 anys, els que ells decideixin. Però això no és obligatori, únicament la garantia legal estableix 3 anys. I és diferent del desistiment. La garantia la pots activar quan el producte que t'arriba a casa està en mal estat o no era com creies, se t'ha trencat al cap de 3 mesos. Vale? Això actuaria la garantia. El desistiment és el dret que té l'usuari a decidir resoldre el contracte que ha fet electrònicament i decideix que aquell producte ja no el vol. I sí o sí, a l'usuari se li ha de donar aquest dret. Aquest dret el pot exercir durant els primers 14 dies naturals des de la contractació. I no pot suposar cap cost per al consumidor, ni li podem cobrar cap cosa extra per exercir-lo. I aquesta seria la diferenciació entre la garantia i el desistiment. El desistiment és totalment lliure, pot ser qualsevol causa. I a més, se li ha d'exposar la manera en la que té de desistir. Se li ha d'especificar un text concret i una manera en la que l'usuari pot desistir. Normalment és un text, una carta, en la que dius pues, decideixo resoldre, desistir els meus 14 dies, però això s'ha d'especificar en totes les tendes online, en la transacció. I per últim, la plataforma de resolució de conflictes. Aquesta és una plataforma que la Unió Europea va engegar i que sí o sí a totes les tendes online i per tant a tots els termes d'ús i condicions de compra han de tenir aquest link perquè si l'usuari entén que no se li ha prestat correctament el servei o que el producte està en mal estat, se li ha de donar aquest link al final dels termes d'ús. Per tant, com a resum, us diria que totes les pàgines web han de tenir, per tant, un avís legal, una solució de cookies, que inclogui un banner de cookies i una política de cookies, i una política de privacitat i unes clàusules informatives. I a més, si és una tenda online, han de tenir també uns termes d'ús i unes condicions de compra. Gràcies. Moltes gràcies, Núria. Superinteressant. Tenim alguna pregunta? Segur que sí. Temes legals, tothom té preguntes. Moltes gràcies. Una pregunta legal, eh? Hola. Hola. Has parlat de lo que ha de tenir la web. Com ho hem de mostrar-ho? És suficient amb un enllaç, amb una... Normalment ho tenim a totes les URLs. Sí. És suficient amb un enllaç que posi legal des de totes les URLs? Hem de tenir els 3 enllaços? Doncs mira, diria que la normativa el que estableix és que estigui accessible. Clar, això és molt interpretatiu, no? Hi ha moltes pàgines web...
I el comú que es fa doncs, és posar diferents links. No? Per què? Doncs perquè ajudem a l'usuari a arribar més fàcilment a cadascun d'ells. No? Per això hi ha un link d'un avís legal, un link d'una política de privacitat, no? Com tot per separat, perquè d'aquesta manera la paraula accessible que diu la normativa i que no ens explica més, doncs s'interpreta. Però també hi ha webs on tenen un únic enllaç que posa el legal i a partir d'aquí hi ha un desplegable. No? Doncs també em semblaria que està complint també la normativa. No tenim per què tots acaben tenint un munt d'hiperlinks, no? On hi hagi legal i sigui accessible i estigui sobretot tota la informació clara, és suficient. I des de totes les URLs de la web. Exacte, sí, sí, sí. Gràcies. Tenim dues preguntes més per aquest costat. Hola. Sobre el dret de desestimació, que has dit que se tracta d'uns 15 dies, què passa quan la botiga és de producte fresc? Sí, això he anat molt ràpid i no ho he dit. Però en el cas de, no sé com es diu en català, perecederos, és en castellano, en català no sé com és, no sé com és. Perible, molt bé, exacte. Sí, exacte. Doncs els productes peribles, evidentment, no s'exonera aquest dret de desestiment, com poden ser doncs, no sé, les flors, no? Que no pots desistir d'elles perquè al cap de 14 dies se t'han posat lletges, o els productes frescos. No, en aquest cas no s'aplica. Una segona pregunta. Sí. En cas de multa, t'arriba la multa o t'arriba un que has de canviar en 15 dies o una cosa així? Mira, doncs els òrgans que poden multar en una pàgina web són diferents. En el tema de cookies i de privacitat, l'òrgan que té traspassat el dret de sancionar és l'Agència Espanyola de Protecció de Dades. En el cas d'una tenda online, si no tens bé els termes d'ús o condicions de compra, ho tenen derivat les agències de consum. Per tant, serien dos òrgans diferents que et sancionarien. En el cas de l'Agència Espanyola de Protecció de Dades, el normal quan actua és a fer un apercebiment, és a dir, una carta d'atenció, això no ho tens bé, i et dono tal plaç per arreglar-ho. En el cas dels consumidors, obren acte. Obrir acte vol dir que també et donen un plaç, però sí o sí et sancionaran les agències de consum. Per tant, per això els termes d'ús i condicions de compra en una tenda online són tan importants. Gràcies. Gràcies. Gràcies per la xerrada, perquè és molt interessant. Tenim dues preguntes. Una és, em sembla una associació que un soci, quan fa el formulari d'inscripció, diu que no vol que guarden les seves dades, llavors això és incompatible, després han posat-se en contacte amb ell per fer la renovació de la quota anual, tot això, com es soluciona això, com es resol? Aviam, el que hem de diferenciar és per la finalitat, és a dir, si les dades nosaltres les necessitem per la prestació del servei, sí o sí te les han de donar, perquè si no el servei no el pots prestar. Una altra cosa és que si no hi ha consentiment, perquè després tu li puguis no ha donat el xec d'acceptació perquè li han vist publicitat o li han vist que tindrà un descompte en la següent renovació. Això no ho pots fer si no hi ha hagut una acceptació prèvia. Però tot el que sigui dades per la prestació del servei, te les han de donar. Però sempre s'ha de tenir en compte que hem de ser curosos amb demanar dades. És a dir, si no són necessàries per la prestació del servei, seria, per tant, no serien correctes tampoc. És a dir, si el nostre servei el prestem amb un e-mail i un nom, doncs potser no cal demanar la direcció postal, vale? Hem de ser curosos amb demanar dades, això sí. Val. L'altra pregunta, amb el tema del desistiment, sí. Per exemple, amb coses de formació, si jo li dono accés a un curs que dura dos dies, clar, òbviament, si després em demana el desistiment, jo no li puc tornar els diners d'aquest curs perquè ja l'ha utilitzat. Sí, sí, sí. No. És a dir, on la naturalesa de la prestació no es pugui... no tingui sentit, no aplica. Va. No aplica. Bona tarda, sí. Gràcies. Una mica relacionat amb el que ha comentat ell ara, si és necessari tenir les dades, no?, per poder prestar el servei, deies que no es poden marcar els xecs, deixar marcats, però podem fer que sigui obligatori marcar-lo?
Pots deixar obligatori el que és de la prestació del servei, però no pots deixar obligatori el que sigui de publicitat o el que sigui extra. Això no es pot fer, que sé que és habitual i es fa normalment, però no seria acord a normativa fer-ho així. És a dir, l'usuari ha de decidir si vol o no rebre aquesta informació. Sí, sí, sí. Gràcies. Moltes gràcies. Qui més? Primera, dos preguntas. Sí. Tengo clientes franceses y españoles y en Francia hay un cliente que no quería el aviso de cookies y he podido comprobar en la legislación francesa que no es obligatorio mientras no hay seguimiento de analítica, por ejemplo, avisar de los cookies. ¿Es lo mismo en España? ¿Se lo sabes? O... No, en España es obligatorio especificar qué cookies hay. Pero digo, el aviso, el pop-up. Sí. ¿Siempre es obligatorio? Es obligatorio, a no ser que no tenga cookies. Vale. Okay. A no ser que no tenga cookies. Si no hay cookies, no hay bar. Es decir, el banner lo que hace es bloquear las cookies previa aceptación del usuario. Si no hay cookies a bloquear, pues no hace falta el banner. Pero normalmente hay cookies propias que se tienen que especificar también. Vale. Sería lo... Y lo otro sería en el caso de un plugin, de vender un plugin premium. Sí. ¿Sabes si a nivel de e-commerce si hay justamente una garantía legal mínima o de cómo va con el tema de devoluciones o de prueba, de sí. Periodo de prueba? Bueno, la garantía es bien establecida por una normativa europea. Sí. Por tanto, entiendo que sí, que la garantía del producto es hasta 3 años, aunque sea un producto digital. Ah, sí. Sí. Ahora se ha ampliado, hasta ahora no era así, es nuevo, del año 2022. Sí, sí, los servicios digitales también tienen garantía. Vale. Sí, desde ahora. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Muchas gracias. ¿Tenéis alguna pregunta más? Pensárosla, porque yo tengo unas cuantas. Perdón. Sami. Sí. Vale, està molt bé, també la Càlia, més. Hi ha gent que s'hagi sancionat, saps? Sí, recentment hi ha sancions sobre això? O sigui, sí, estan actuant? Sí, la veritat és que estan actuant tant a les dues facetes que us deia. Tant l'Agència Espanyola de Protecció de Dades cada cop està sancionant més. Espanya és un dels països on més sancions n'hi ha en relació amb les cookies i va en creixement. I també dels consumidors, la veritat és que sobretot l'Agència Andalusa de Consumidors està cada cop fent actes digitals cap a tendes online, cada cop més. Merci, molt bé. Sobre això mateix, jo com a usuari, jo vaig a veure una web de qualsevol i veig que no compleix, però m'interessa. Jo podria denunciar o podria fer un llamament a molestar, per dir-ho manera? Tindríem una repercussió? Sí, sí, home, sí, si veiem que alguna pàgina web no compleix la normativa, doncs tenim l'opció d'anar a l'Agència Espanyola de Protecció de Dades i denunciar-ho de forma anònima que aquesta web no està complint. Però dir-vos que com a desenvolupadors de pàgines web, tot i que hagueu fet la pàgina web, no teniu responsabilitat en la web, sinó que és el responsable i el propietari de la web qui és el responsable. Fantàstic. Sí. I ara la tercera pregunta ve més per aquí. Em sembla que no està més aquesta resposta. Sí. És, jo soc desenvolupador, sí. Jo faig una web per un client, com ell l'ha volgut, jo sé 4 cosetes de temes legals, les aplico, sí. Però aquest client el denuncien. Jo tinc alguna mena de responsabilitat? Imaginem que no l'he ficat la botó de cookies o alguna coseta així. Sí. Jo tinc responsabilitat alguna? Bueno, exceptuant que haguessis cobrat per fer-li l'adaptació de la pàgina web, exceptuant això, no. Els dissenyadors o desenvolupadors no teniu responsabilitat en relació amb això. És el propietari de la web i és el responsable de les dades. Fantàstic. Superagraït. Moltes gràcies. Núria. Moltes gràcies. Moltes a tots. Gràcies. No marxem. We'll be right back.